Jo vull una cosa d'aquestes, Hòstia. Aquí tenim la roba, tio, ja. Joder. Mira, jo deixo de moment el meu aquí, vale? L'americana aquí, que no es confongués. Espero, suposo que no. Però that's it. That's it, We have it all. El xitxo i la faràndula, Aquí estem. Mai està molt lluny el xitxo de la faràndula, No. Procuro evitar-la. Com et sents ara, xitxo? Bé. Molt bé, ara tinc ganes de pujar aquí dalt i encendre les llums, saps? Res més? Ja està, no? O sigui, això és tot la teva aportació al pre-concert és això. A tope, a passar-ho bé i tothom a passar-ho bé. Veus? Mira. Fíjate, Fanny. Sí. Show Lady Bird. Oh. Això està... Uf. Que bo, tio. Aquí. Sala de màquines. Sala de màquines, Vale.